La plataforma d'afectats per la hipoteca ha ocupat aquest dilluns l'oficina d'Ibercaja per exigir una solució per 6 famílies que no poden pagar la hipoteca. De seguida ho expliquem, abans però, com sempre, més notícies en el sumari. Amb una paròdia de la Setmana Santa, la comparsa de l'entitat cultural Ribes Triple Sex és la guanyadora de la Rua de Carnestoltes 2015. L'Escola Nova Electra i el circ que tenim queden primers en la Rua Infantil de diumenge. El barri del segle XX celebra la festa de Sant Valentí, copatró de la ciutat. El bisbe Josep Àngel Saiz Meneses presideix la missa en una jornada que acaba amb una calçotada popular. Mor als 34 anys el company de Canal Terrassa, Víctor Jiménez Coquart. Era col·laborador del Submarí i des del 2007 presentava el programa de música heavy La Gola del Llop a la ràdio municipal. Bona nit. La plataforma d'afectats per la hipoteca ha ocupat aquest dilluns al matí una oficina d'Ibercaja per exigir a l'entitat bancària una solució per 6 famílies que no poden pagar la hipoteca i podrien ser desnonades. Una cinquantena de membres de la plataforma d'afectats per la hipoteca han ocupat aquest dilluns a les 10 del matí l'oficina d'Ibercaja a la Rambla d'Ègara. Ho han fet per exigir a l'entitat bancària una solució per a les 6 famílies que no poden pagar la hipoteca i que podrien ser desnonades en properes setmanes. D'aquestes, n'hi ha dues amb la subhasta ja feta i amb risc de desnonament imminent. A les 12 del migdia, els empleats de l'oficina han abandonat el lloc de treball i a les dues, els responsables de seguretat han tancat les portes. Dins s'han quedat 25 persones que només podien sortir, però no entrar. A les 5 de la tarda, la plataforma ha rebut la confirmació que un recuperador d'Ibercaja els atendrà dimecres 25 a la mateixa oficina de la Rambla i anirà havent estudiat els 6 casos per separat i amb una proposta de solució per cadascun. La plataforma denuncia que Ibercaja treu famílies de casa seva mentre l'entitat financera obté beneficis milionaris. També aquest dilluns, un altre grup de la plataforma d'afectats per la hipoteca s'ha concentrat davant dels jutjats per donar suport a una família en procés judicial que havia ocupat un habitatge propietat d'una entitat financera. Més de 4.000 persones han format part de la 38a edició de la Rua del Carnestoltes. L'originalitat, juntament amb la coreografia i un bon maquillatge, han estat factors determinants per als membres del jurat del concurs. El Carnestoltes 2015 de Terrassa ha estat un dels més participatius que es recorden, tant pel nombre de comparses que n'han format part com per la gent que ha sortit al carrer, i és que la ciutat s'ha abocat un cop més en la celebració de la festa més irreverent que aquest any ha arribat a la seva 38a edició. Un autèntic festival de llum, color i molta broma, fent referència sobretot al sexe, la política i la religió, però també a personatges del món del còmic i del cinema, ha omplert les principals vies del centre per on ha passat la rua de dissabte, la dels més grans, formada per 47 comparses, 10 més que l'any passat. Fins a 4.000 persones n'haurien format part, més de 2.600 en la desfilada. I segur que els que més ho han gaudit han estat els responsables de l'entitat cultural Ribes Triple Sex, la comparsa guanyadora i una de les més nombroses de la Rua, amb 136 persones, que ha organitzat un especial processó de Setmana Santa. En segona posició s'han classificat els integrants d'Amics per Sempre, amb una comparsa que portava el mateix nom i un al color verd, i el bon rotllo han marcat la diferència. Això i el fet que estigués formada per 200 participants. I el tercer lloc ha estat per Los Duendes. Els seus 70 membres han ofert un espectacle ben divertit, amb uns perfils de ninots il·luminats sobre els seus vestits negres. Originalitat i transgressió, juntament amb una bona coreografia i un maquillatge espectacular, han estat factors determinants per als membres del jurat d'aquest 38è Carnestoltes de Terrassa, que han destacat que cada vegada el nivell és millor. I de la Rua per adults passem a la Rua Infantil, que es va fer aquest diumenge al matí pels carrers del centre de la ciutat. En aquesta ocasió van participar 2.000 persones repartides en 15 comparses. Si la Rua de Carnestoltes de dissabte va ser tot un èxit, no es va quedar pas enrere la Rua Infantil de diumenge al matí, on els més menuts van ser els autèntics protagonistes. Gairebé 2.000 persones de 15 comparses diferents van participar en aquesta desfilada que va recórrer bona part del centre, des de la Rambla fins a la plaça Nova, punt neuràlgic de la festa. Els guanyadors d'aquest any van ser els nens i nenes de l'escola La Nova Electra amb la comparsa El Circ que Tenim. Prop de 200 persones van fer possible aquest espectacle amb pallassos, ballarins, equilibristes i fins i tot un canó. El segon lloc va ser per a l'escola Ramon i Cajal. Els 190 participants es van disfressar per l'ocasió de Super Ramons i Super Cajales.
en una revisió, diguéssim que diferent, dels superherois que estem acostumats a veure al cine. Panxeta, sobretot, els que anem de superheroi homes, panxeta, sobretot. I en tercera posició van quedar els 155 integrants del centre d'esplai Can Aurell, amb una comparsa inspirada en la brossa i el reciclatge amb el nom La Mar de Merda. La posada en escena ha volgut donar, sens dubte, un missatge ecologista. Coincidint amb el Carnestoltes, que s'ha viscut a Terrassa aquests dies, el Mercat de la Independència ha acollit també diverses activitats relacionades amb la festa. De fet, aquestes activitats ja es van encetar dijous gras per continuar divendres al matí amb un taller de fupar i a la tarda amb una actuació destinada als més petits de la casa. Els nens i nenes han pogut gaudir d'espectacles de màgia, pallassos i malabars. El mercat s'ha convertit per una estona en un veritable circ amb el guarniment i decoració adoptada per l'ocasió. Repetir, podem estar aquí fins les 8 de la nit, eh? Una on va? A la butxaca. L'altra on va? A la mà. I l'altra on va? A la butxaca. El barri del segle XX ha celebrat aquest cap de setmana la festa de Sant Valentí. Després de la missa a la parròquia, la jornada ha acabat amb una calçotada popular. El barri del segle XX ha celebrat aquest diumenge la festa de Sant Valentí. El bisbe de Terrassa, Josep Àngel Saiz Meneses, ha presidit la missa a la parròquia de Sant Valentí amb motiu de la festa titular de la parròquia copatró de la ciutat. Un cop acabat la missa, la festa ha inclòs diverses activitats, com tallers de manualitats de fusta o la ballada de sardanes a càrrec de la Copla Principal de Terrassa. Amb la col·laboració de Càritas, Arxiprestat de Terrassa, s'ha organitzat un mercat solidari de productes diversos a benefici de l'entitat. Ajudar, ja que Càritas té molts mitjans per ajudar-los, com és el rebost, com són altres coses, doncs nosaltres hem pensat en les paradetes. Cadascú es posa el que fa. Heu vist que hi ha diferents cultures, hi ha paradetes de pastissos, paradetes de treballs manuals, que això és el que ens importa a nosaltres. No és sols ajudar Càritas amb menjar o amb diners, sinó en poder oferir els treballs de la gent. La jornada ha acabat amb una calçotada popular al casal del segle XX. La cultura i les tradicions a Europa han centrat l'interès d'una conferència que s'ha fet aquest divendres a la tarda a la BCT. De les més seguides destaca la dels castellers, que desperta interès a la resta del món. Els castellers és una de les tradicions catalanes que més interès desperta a la resta del món. No només per la seva precisió i espectacularitat, sinó per les aplicacions de les diferents tècniques castelleres en altres àmbits de la vida, com ara els negocis. Així ho ha explicat la dinamitzadora cultural Marta Marfany, que aquest divendres ha fet una conferència a la Biblioteca Central sobre les tradicions culturals de la Unió Europea. Els castellers, ells els sorprèn això, no?, de les torres humanes, que diuen, i crea una gran sorpresa, no?, poder fer aquestes construccions tan altes doncs només amb l'esforç humà, no?, i amb aquest enllaç de persones. Fins i tot ho prenen com unes... no diríem teràpies, com unes jornades de treball col·laboratiu que s'apliquen a nivell empresarial. O sigui, mai es podria construir un castell si des de la pinya no féssim tota la pinya ben global i anéssim aixecant tots els pisos ordenadament. Llavors, ara hi ha empreses que estan estudiant aquest fenomen, que per nosaltres és lúdic i cultural, com un fenomen de treball col·lectiu per arribar, diguéssim, a portar l'empresa a èxit. Marfany ha fet un repàs, sense enumerar-les totes, algunes de les tradicions i actes culturals més representatius dels 28 països de la Unió. I ha centrat la xerrada en blocs dedicats als esdeveniments musicals, als elements de la terra, al foc purificador o les llegendes i les batalles. El concert de Cap d'Any a Viena i el Carnaval de Venècia són avui en dia dos dels esdeveniments més seguits i coneguts a nivell europeu. El Partit Popular de Terrassa ha iniciat un seguit de visites pels barris de la ciutat. Els populars busquen, d'una banda, recollir queixes i suggeriments dels veïns i, per l'altra, traslladar les propostes de la formació als ciutadans. El Partit Popular de Terrassa ha iniciat aquest cap de setmana un recorregut per diferents zones de la ciutat per preparar les properes eleccions municipals. Can Anglada ha estat només el punt de partida per la formació que iniciarà tot un seguit de visites pels barris en les pròximes setmanes. Els populars han volgut, d'una banda, recollir queixes i suggeriments dels veïns i, de l'altra, traslladar les propostes de la formació als ciutadans.
El Partit Popular, encapçalat novament per Gabriel Turmo, proposa com a solucions per a Terrassa una immigració legal i ordenada, els mateixos drets i obligacions per a tothom i el respecte a les lleis i als valors propis. Quan es traslladen problemàtiques de Can Anglada des de l'equip de govern, que no és només aquest cas, en altres àmbits també tenen la mala costum, penso jo, de donar l'esquena a problemàtiques. Evidentment, si hi ha una problemàtica has de buscar solucions. Si t'estan indicant o traslladant una queixa de que en una determinada situació no hi ha un tractament igual, doncs ho has de mirar i verificar-ho, perquè potser no és així, però el que has de fer és afrontar-ho. Si hi ha problemes d'incivisme, que hi són, i a Can Anglada n'hi ha, i molts, i demanem nosaltres, com hem demanat en altres ocasions, més presència de la policia de la via pública, és simplement aportar una solució a una problemàtica real. El Partit Popular pronostica que les properes eleccions municipals seran més obertes que mai i que es diversificarà molt més la representació municipal. En aquest sentit, asseguren que aspiren a ser la garantia del canvi. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha rebut aquest passat divendres una delegació de la Junta Directiva del Club Ferroviari de Terrassa, encapçalada pel seu president, Josep Miquel Bonet. Bonet li ha presentat a l'alcalde l'entitat i li ha comentat aspectes relatius al circuit ferroviari del Parc de Vallparadís. El Club Ferroviari de Terrassa promou la divulgació històrica i tècnica del ferrocarril i fomenta entre la ciutadania el seu ús i interès. La reunió ha comptat també amb la participació del tinent d'alcalde de Planificació Urbanística i Territori, Alfredo Vega. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha rebut aquest mateix divendres a la tarda també el grup terrassenc de flamenc Desaires. El conjunt musical l'ha presentat a l'alcalde el seu darrer treball discogràfic. Desaires es defineix com un grup dedicat al flamenc i a la fusió amb nous estils de rumba. El grup, que va néixer l'any 2013, en poc més d'un any i mig, ha realitzat diverses actuacions a penyes flamenques, festes majors i a banda de concerts propis també. El Centre de Documentació i Museu Tèxtil ha donat el tret de sortida a un programa de formació sobre teixits. Aquest dissabte ha tingut lloc la primera de les 6 sessions formatives que hi ha previstes en aquest primer semestre de 2015. El Centre de Documentació i Museu Tèxtil ha donat el tret de sortida aquest dissabte a un programa de formació amb la col·laboració de la Confederació Empresarial Tèxtil Texfor. Dins el marc del conveni que han signat totes dues entitats, ha tingut lloc la primera de les 6 sessions formatives que hi ha previstes en aquest primer semestre del 2015. Un taller en què s'han donat les pautes per identificar les fibres que s'utilitzen avui en dia i saber què són, d'on provenen i quines prestacions ofereixen. S'ha treballat l'estructura, les característiques i les aplicacions de cadascuna de les fibres. Hi ha d'haver un interès, no? Però vull dir, hi cap tothom. Ara, vull dir, evidentment, doncs, hi ha persones aquí doncs, que estan dintre doncs, de temes de comerç, tèxtil, també doncs, hi ha gent d'indústria, doncs, gent, doncs, hi ha una noia, per exemple, que es dedica doncs, que és modista, que fa disseny de roba, vull dir, bueno, una mica dintre de l'entorn aquest, eh? Però vull dir, la cosa és bastant variada, vull dir, no és una cosa d'aquelles específiques, de dir, no, és que és per especialistes de la indústria, no sé què, doncs no, perquè això és una cosa doncs, que ja hi ha altres institucions que s'encarreguen de fer aquest tipus d'activitats. No? Les properes sessions, que es dividiran entre Sabadell i Terrassa, incidiran en qüestions històriques dels teixits i en aspectes tècnics, com les estructures tèxtils o els processos industrials, entre d'altres. Abacus Cooperativa ha organitzat aquest dissabte al matí l'activitat Creacions amb Foami i Més. Es tracta d'un taller destinat a nens de més de 4 anys i sense cap cost per als pares. Els nens i nenes han participat d'una activitat manual i creativa que ha servit per crear ninots i punts de llibre amb Foami i altres complements. El Foami és l'art de treballar una escuma. És utilitzat en manualitats didàctiques i creatives, en treballs escolars i en teràpies ocupacionals per a la gent gran. Aquests patrons. Es pot posar rectes i després doblegar-lo quan s'estigui. Ja està? Adéu, guapetó. Ara què? Molt bé. Entrem en matèria d'esports. En waterpolo, el Club Natació Terrassa ha topat una altra vegada amb un Sant Andreu molt superior. El 7-13 definitiu reflecteix la superioritat de les andreuenques que tenen presa la mida al conjunt agarenc.
El Club Natació Terrassa ha perdut aquest cap de setmana contra el Sant Andreu a la piscina de l'àrea olímpica en un partit en què les visitants han estat superiors. Només al primer quart, les noies de Xavi Pérez, aquest cop comandades per Manel Llobregat, s'han imposat a les barcelonines amb un parcial de 3-2. En el segon període, el Sant Andreu ha reaccionat amb un contundent 0-4 que deixava les coses força difícils a la represa. Però tant el tercer com el quart quart, les visitants s'han imposat amb un 2-4 i un 2-3 respectivament, liderades en el capítol anotador per Helena Lloret i Kathleen Riegler, amb 3 gols cadascuna. Tant el tècnic com les jugadores han lamentat que s'hagi repetit el mateix guió que els últims enfrontaments amb el Sant Andreu. Sí, salgo un poquito con la sensación de que podíamos haber hecho un poquito más, ¿no? El mismo partido de Copa, el mismo partido de la primera jornada, nos ha pasado algo parecido, donde nosotros empezamos bien, correctos, hoy hemos empezado excelente, la verdad, y siempre tenemos esta segunda parte que nos cuesta arrancar, que nos cuesta meter gol, y ellas nos pasan por encima, ¿no? Siempre tienen una parte esta que nos pasan por encima y nos ha costado mucho luego volver a entrar en partido, que obviamente ya no hemos conseguido entrar en partido, hemos ido a remolque todo el rato. Sí, el Xavi i el Manel ens han dit que hem jugat bé, hem començat molt bé, però el segon quart ens han tornat a fer un parcial, no com el de la setmana passada, però també amb diferència i clar, no acabem d'estar posades al 100% en el segon quart i això es nota després per remuntar. El Natació segueix a la sisena plaça amb 15 punts. La Lliga es reprendrà el cap de setmana del 28 i 29 de febrer, quan les agarenques jugaran contra el Club Esportiu Mediterrani. La selecció espanyola d'hoquei ha fet un 3-3 a victòries en el seguit de partits de preparació contra Rússia d'aquest cap de setmana. El conjunt de Fred Soyez s'ha imposat per 3-0 en el primer enfrontament, 2-1 en el segon i 3-0 en el tercer. L'agarenc Pau Quemada, amb 4 gols, ha estat el màxim golejador d'aquest ministeix de la selecció. Aquests bons minuts han de servir perquè l'equip estigui en condicions d'aconseguir una plaça a la Copa del Món que es disputarà el proper mes de juny a l'Argentina. La companyia Lamov ha portat una versió renovada de la Ventafocs al Centre Cultural. Ho ha fet en una proposta artística conjunta que planteja una reflexió sobre la naturalesa humana i la recerca íntima de la felicitat. La companyia Lamov, companyia de dansa, ha presentat aquest dissabte al Centre Cultural una versió renovada de la Ventafocs. A la coneguda narració se'ls ha unit la música de Prokofiev, l'escenografia de Pepe Credé i la coreografia de Víctor Jiménez. En una proposta artística conjunta que planteja una reflexió sobre la naturalesa humana i la recerca íntima de la felicitat, Jiménez ha portat a l'extrem els sentiments dels personatges amb una dansa precisa, clara i pura. El coreògraf s'ha inspirat en una de les primeres representacions que es va fer d'aquest ballet al Gran Teatre de Moscou l'any 1945, amb alguns tocs innovadors i contemporanis. A través del relat, la companyia ha plasmat tota la temàtica i la moral d'aquest conte clàssic que parla de la soledat, l'enveja, l'empatia, de l'afany de superació personal i de la recerca d'un mateix, amb tocs de fantasia, somni i il·lusió. I avui acomiadem aquest informatiu d'una manera que no ens agradaria haver-ho de fer mai, i és que aquesta casa està de dol. Aquest diumenge ha mort als 34 anys el nostre company Víctor Jiménez. El Víctor va entrar a treballar a Canal Terrassa i a la Ràdio Municipal el 2006. Actualment s'encarregava de la secció El Radar del programa El Submarí i era el responsable del programa de música La Gola del Llop, tots dos a Ràdio Municipal de Terrassa. En Víctor estava molt vinculat a diverses entitats del teixit associatiu i cultural de la ciutat. Els treballadors de la Societat Municipal de Comunicació de Terrassa trobarem molt a faltar la seva companyia, el seu sentit de l'humor i el seu coratge. El nostre condol als seus pares, Joan Ramon i Encarna, als amics i familiars. Víctor, el teu record estarà sempre amb nosaltres.
Vámonos, que hace frío. Venga, vamos. ¿Cierro yo o cierras tú? ¿Es verdad? Va, cierra tú, anda. No, cierra tú. Venga, va, tira. Venga.